Per celebrar la Diada de Sant Jordi, els nens i nenes de l'escola hem preparat un recital de poemes. Començarem els alumnes de 6è fins a arribar a P3. Esperem que us agradi. Primavera. Heus ací una oreneta. La primavera ha arribat al poble, i l'home que treballa al camp, i la noia que passa pel pont, i el vell que seu en un marge fora vila. I fins aquells que en l'estretor de les fàbriques tenen la sort de veure una mica de cel. Han sabut la notícia. L'oreneta ha volat, una mica endinsada, ran mateix de l'aigua del riu. S'ha enfilat al pont amunt, s'ha travessat el Cisclant, la plaça i s'ha perdut els carrers en silenci. I la mestressa que torna de comprar ho ha dit als veïnets de l'escola. I aquests, a les dones que renten els aparells públics, i elles ho han mirat. A l'home que empenya el carretó pel carrer, i l'home que ho ha repartit i sap les vegades. I n'hi ha fet una cançó, al ritme feixuc de la roda. És així el que diu, la primavera ha arribat al poble. Miquel Martí i Pol. Bella princesa empresonada, quin dol hi ha en el teu mirar. De nostra mare ben amada, dins el posat i el vell parlar. Dins de la torre desolada, tan gran bellesa, veus Marcí, un drac ferotge, és aquí l'entrada, que vols topar si no vols sortir. Té la mirada encesa, deslucida en record. No vol que te vegi la teva bellesa, no vol que tinguis ningú amor. Finestra fora, si la boques, descubra fent el seu verí. Si amb els teus claps ajut i boques, amb un bravur no t'hi serà sortir. Bella princesa empresonada, quin somiant els temps d'abans, quan de tots eres festejada i els reis et veien besamans. Més si el passat les guars s'emporta, el cor s'emporta l'avenir. Una clamor se sent prou forta que la captiva pot oir. Semblen cançons de la vetllúria, potser són himnes del present. És la remor de la boscúria quan de nit passa un cop de vent. O és l'onada quan arriba, oblidat, veritat. Dins del cor que la captiva una esperança ja clareix. És com després de la nit bruna, que el sol s'aixeca resplendent i la claror es llença tota d'una dins de les tenebres del torrent. Entre les boires lluminoses, la princesa veu el vell de mà, que quan els roses s'omplin de roses, cavaller blanc arribarà. Nua l'espasa, el braç en l'aire, digues el rang, avança el dit, primer cop aixeca l'aire i segon cop i em posa aquí. Ja ha triomfat la dama Elvira i obre les portes i Guillet, o mentre el monstre en terra expira, surt la princesa resplandent. I ella com tu, té l'alegria, perquè com tu ha deixat el don, que la llegenda és profecia. El cor li diu a Déu que vol, que l'hora és presentida, que la llegenda reviurà. Els ocells faran florida i la privació es complirà. Cada pare té un secret, disfressat de blanc i negre. Tot allò que et diu a tu, un altre no ho pot entendre. Sent el tacte dels teus dits,
Seu bé? Bona nit. Seu. Llegim el llibre i proveu. Seu bé.